No cal dir la que ens toca aquesta setmana. Després de 31 anys, la pujada en costa, Riells de Fai, Sant Feliu de Codines. Una vegada més, Motoclub Manresa en fa una de les seves. La 31a pujada en costa a Sant Feliu de Codines. Esperem que el dia ens acompanyi amb aquest sol. Una vegada més, agrair la col·laboració de tots els sponsors, o patrocinadors, més ben dit. A punt de començar, tenim en Pere Gironès, amb el seu quad. En Josep Puertas, amb el seu quad. El número 11, en Marc Guillemet. La seva Aprilia, en Jaume Sureda. Amb el número 7, en Àlex Busquets, el fill, un dels fills del mític Busquets de Tarragona. Amb el número 8, en Jordi Capell. I amb el número 77 tenim en Jordi Casajoana, el més ràpid de Marganell. Amb el número 15, la última saga dels Valverde de Manresa, en Marc Didac. En Toni Navarrete amb la seva KTM. En Sergi Colomer. El fill del Manó, del motor Avinguda. I amb el número 20, a l'estanquer més ràpid de Manresa, en Juanjo Busquets. Molt bon amic meu, per cert. En Josep Brunet, amb la seva BMW 1200. En Lluís Figueres, amb també BMW 1200 Trail. Una moto que en els anys 70 feia furor en les pujades. En Joan Navarrete, amb Voltaco Pulsen 370. Un altre Voltaco 370, en Lluís Mangual. La moto més maca, la Norton d'en Pere Oradell, el fill del nostre amic malaurat Pere Oradell, tot una institució en el món de les motos, amb una Voltaco Frontera Gold Medal, Carlos Salinas. D'aquesta ocasió, Joaquim Batlle ha canviat la ossa per la Montesa. És una Voltaco, eh? Amb la Voltaco Ramon Cardó, un habitual a les nostres pujades amb la seva Voltaco. En Joaquim Fernández, amb la seva Montesa habitual, Blas Fernández. En KTM, Carles Golano. En Suzuki, Marc Figueres. Amb una Ducati, el senyor Marquina, el rei dels hotels. En Suzuki, Francisco Puig. Com sempre, última hora, en Miguel Ángel Murillo, un dels homes que tenim en compte la pujada. I amb imatges tenim l'home del poble, un que no se li caben mai les piles, en Toni Font, a Museberg. I el meu amic, en Sergi García Roca. Ja veurem si ho fa tan bé com a Marganell i a Sant Mateu. I amb el seu site, en Eduard González. I aquí tenim un site ben bé de competició, amb una cosa afegida, que el pilot és faltat d'una cama, acompanyat per una dona de paquet. En Manuel Jara, amb el seu sai. Amb quatre motors angles, Jesús Garrido. En Jacobo Jara.
Va la pujada com es cotxe. La pujada em passava que anava així cap allà, no? Però anava així cap allà, llavors em pujia així res de pic per a dalt. Els participants a punt de tornar a prendre la sortida, la segona pujada d'entrenament. Yeah.